l'edat mitjana a Catalunya. La primera part que veurem serà la marca hispànica. Anem a definir-la. L'any 732, a Poitiers, els francs aturaran l'avanç musulmà. Com ja sabeu, els francs provenien de l'imperi germànic i estaven ubicats a l'actual França. Els exèrcits musulmans que l'any 711 entren per l'estret de Gibraltar comencen a anar conquerint territoris. Fins que l'any 732 arriben a la zona de França, Poitiers, on seran aturats. Pipí el Breu ocupa la Septimània. És una regió de l'actual Languedoc-Roussillon, una regió de l'actual sud de França. Serà Carlemany, del 786 al 814, qui farà un gran imperi, l'imperi de Carlemany. Farà incursions al sud del Pirineus i ocuparà una gran zona. Al 801, Barcelona serà presa per Lluís el Piadós, fill de Carlemany, i poc després la conquesta es va estabilitzar fins al curs del riu Llobregat. A la zona compresa entre el riu Llobregat i el Rosselló la van anomenar marca hispànica. Les marques eren uns territoris que Carlemany va establir defensius, uns territoris que el que feien, la funció que era fer la primera defensa davant de qualsevol atac. Per nosaltres, la marca hispànica correspondria als territoris de Catalunya més antics, ocupats pels francs, i seran anomenats Catalunya Vella. Com van formar els comtats? Bé, els francs van dividir el territori en jurisdiccions administratives. Al capdavant hi havia un comte que era nomenat directament pel rei. Al començament, aquests comtes eren nomenats de l'aristocràcia francesa, de Josep Franca. Al temps, els comtes francesos no volien desplaçar-se fins a territoris allunyats i van començar a ser anomenats membres del grup local privilegiat. Arribant a l'any 870, el rei franc Carles el Cap nomenarà a un membre del casal comtal de Carcassona. Carcassona és una ciutat que està molt a prop de Barcelona, en territori francès, a unes 3 hores en cotxe. El comte va ser Guifré el Pelós i era comte d'Urgell i de Cerdanya. El 878 serà comte de Girona i Barcelona, és a dir, que Guifré el Pelós va anar agafant molts territoris. És que, a més, quan Guifré el Pelós va morir, els seus fills van heretar els comtats. Els comtats, és a dir, a partir d'aquell moment, la transmissió es va fer via hereditària, de pares a fills. Les relacions dels vassallatges, de mica en mica, es van anar afablint. Els comtes eren membres de la noblesa local i anaven a heretar. I l'any 985 va ocórrer un conflicte. El comte Borrit II, davant d'un atac d'una incursió musulmana, era l'època de les ràtzies musulmanes, demana ajuda i no rebrà ajuda dels francs. El comte Borrit II considerarà que el jurament de fidelitat no s'havia complert i el trencarà. La independència formal, amb tractat, no serà fins l'any 1258 en el tractat de Corbeil. La consolidació dels casals de Barcelona. Els continuadors de Guifré el Pelós van portar a terme una política d'aliances matrimonials que van consolidar el casal de Barcelona. La paraula Catalunya, català, Catalunya, ja va començar a aparèixer i va començar a designar-se aquests territoris, és a dir, que ja començava a haver-hi un autèntic esperit, una autèntica sensació d'un territori amb unes característiques pròpies. Els comtes Ramon I, Ramon Berenguer I, Ramon Berenguer III van anar ampliant els territoris i al segle XI els pactes que sotmetien les taifes se'ls va obligar a pagar unes pàries, uns impostos. Aquests pactes van alentir l'ocupació, van fer que l'ocupació dels territoris més al sud del riu Llobregat s'alentessin. No va ser fins que el 1129 Ramon Berenguer III ocuparà Tarragona, a la zona compresa entre el riu Llobregat i el riu Ebre serà coneguda com Catalunya Nova. Apartat 3. La unió amb Aragó i l'expansió. Com és que parlem de la corona aragonesa?
Com és que parlem de la corona catalana-aragonesa? Doncs la realitat és que a Catalunya el que hi havia eren comtats i l'autèntica corona on hi havia un rei era Aragó. Com es va produir aquesta fusió? Anem a explicar-ho ara. Tot comença l'any 1135 amb la mort sense descendència del rei d'Alfons I el Bataller i provocarà la unió entre el comtat de Barcelona i la corona d'Aragó. Resulta que després de la mort d'Alfons, que no tenia descendència, els nobles aragonesos volien posar un altre rei i obliguen a Ramir, germà d'Alfons, a que fos rei d'Aragó. Ramir II no volia ni estava preparat per ser rei, però sí que volia que la corona no quedés sense hereu. I és que Ramir era bisbe, és a dir, era un càrrec eclesiàstic, un càrrec a més amb molta força, però es va veure obligat a renunciar als seus vots de castedat i a casar-se forçadament a Agnès de Poitiers, el 13 de novembre de 1135. D'aquest matrimoni, ràpidament van tenir una filla, Peronela d'Aragó. El 1137, ja Ramir comença a portar a pràctica el que ell en realitat volia, era deixar el tron en bones mans segons ell i abandonar-ho, i l'any 1137 dona a seu reina i la seva filla, que només tenia un any d'edat, al comte de Barcelona Ramon Berenguer IV. Ramir abdicava i Ramon Berenguer, amb títol de comte de Barcelona i príncep d'Aragó, es feia càrrec dels dos estats, fins que Peronela no fos major d'edat, no es produiria el matrimoni. És a dir, el que feia Ramon Berenguer era una tutela de la noia, que només tenia un any, fins que tingués l'edat adulta per poder contreure matrimoni. Bueno, hi havia una edat no massa adulta, fins que es va produir el matrimoni. I d'aquí que Ramon Berenguer IV, comte de Barcelona, es convertís en rei d'Aragó. L'expansió. La nova entitat va permetre reprendre la conquesta, que va incloure ciutats de Tortosa i Lleida i la resta de terres del sud. Catalunya Nova, és a dir, ja, tal com vam dir abans, Catalunya Nova és la zona compresa entre el riu Llobregat i el riu Ebre. Catalunya Vella és la primera zona poblada, conquerida per Carlemany, aquella marca hispànica, que és la zona compresa entre els Pirineus i el riu Llobregat. Clar, aquests nous territoris de Catalunya Nova eren territoris perillosos, ningú volia anar allà per una zona de conflicte. Per repoblar la població, doncs es va afavorir mitjançant cartes de poblament i de franquesa, que el que feien era atorgar terres i facilitats fiscals perquè els pagesos poguessin anar allà. També va ser molt important els ordes religiosos. L'expansió de la corona d'Aragó. Al segle XIII, l'expansió es dirigirà cap al Mediterrani. Es dirigirà cap al Mediterrani per una sèrie de factors. El primer, podem parlar de la pèrdua d'influència a Occitània després de la mort del rei Pere I a la batalla de Muret l'any 1213, que va coincidir un moment de creixement econòmic i demogràfic. Catalunya mirava d'anar cap al nord, però en la batalla de Muret va perdre tota la influència, no podien conquerir més territoris cap al nord. Serà Jaume I el Conqueridor qui començarà aquesta política d'expansió cap a l'est, sobretot sobre les Illes Balears, Mallorca, Menorca, Eivissa, València. Pensem que Menorca, per exemple, és el territori espanyol més a l'est que tenim. A més, tant Menorca com Eivissa tenen ports naturals que són molt útils per la navegació, i l'illa de Mallorca és una illa molt gran. Cap al sud, les darreres conquestes de les places valencianes van enfrontar, també van mirar cap al sud, es van anar conquerint les taifes valencianes, però va arribar un moment on topaven els interessos de la corona d'Aragó amb la corona de Castella. Com es va arreglar? Mitjançant un tractat. El tractat del Mirra, el 1244, fixava el límit de l'expansió catalana-aragonesa a Alacant. Un altre tractat, el de Corbeil, el de 1258, que ja hem parlat abans d'ell, Jaume I signa en Just IX, rei de França, la renúncia dels drets que tenia sobre Occitània i a canvi el rei francès renunciava als drets que tenia sobre Catalunya. D'aquesta manera es reconeixia, com també he explicat abans, la
independència formal de Catalunya dels francs. Aquests tractats, quina era l'única possibilitat que tenia Catalunya d'expandir-se? Cap al Mediterrani, cap a l'est.